Hola, et presento una meditació a través de la respiració conscient. És realment molt simple, has de procurar tindre una postura sòlida a terra o en una cadira o inclús estirada. No importa, la qüestió és que estigui l'esquena a ser possible recta i relaxada. Una postura recta per respirar profundament i també relaxada perquè si no la tensió et bloquejarà. És important que la respiració flueixi i que tu flueixis amb ella. Endavant! La següent pràctica ens conduirà cap al centre, cap a l'essència que habita a la profunditat de cadascú. I ho farem simplement a través de la respiració, a través d'una refinada consciència respiratòria. La respiració ens mostra una via ràpida i directa per dirigir tots els sentits, tota l'atenció cap al nostre espai interior, cap a la profunditat d'aquest immens oceà de pau, de silenci i de serenor que habita a dins de cadascú. Abans de començar, recorda cultivar l'art de la contemplació. Durant la pràctica, no pretendrem fer res més que observar. Amb una actitud atenta i alhora calmada, procurarem mantenir la mirada fixa en l'acte de respirar. Un aspecte tan evident i alhora tan íntim com és el simple acte de respirar. Prepara't per la següent pràctica acomodant el teu cos amb una postura estable, asseguda o estirada, però, en qualsevol cas, procura mantenir el tronc ben recte. Això et permetrà una respiració àmplia i fluida. A continuació, pots fer un breu recorregut de consciència corporal, des dels peus fins al cap, i aprofita l'ocasió per relaxar qualsevol tensió residual que sigui necessària. Així doncs, observa atentament i relaxa els peus, les cames, les cuixes, la pelvis, observa atentament i relaxa la cintura, el tòrax, les mans, els avantbraços, els braços, les espatlles, les cervicals, la cara i tot el crani. I passem ara a observar la respiració. Permet que aquesta sigui natural. Procura no intervenir en el seu ritme. Tan sols deixa't dur per l'impuls espontani de cada respiració.
Onades que van i venen dins teu. Deixa't bressolar. Pots imaginar-te les onades del mar arribant a la platja. I acompanya-les amb el teu alè. Amb cada exhalació visualitza l'onada abraçant dolçament la sorra de la platja. I amb cada inspiració visualitza les aigües retornar cap a dins. Ves tu també cap a dins, cap a la profunditat del teu oceà intern. A hores d'ara, sent com el teu cos s'ha relaxat amb el dolç onatge de la respiració i observa com els pensaments han sigut arrossegats cap a fora amb el corrent de l'aire. El següent pas serà dedicar un temps a observar qualsevol sensació que pugui aparèixer en les diferents parts per on transita l'aire. Qualsevol sensació pot ser vàlida: frescor, escalfor, formigueig, humitat. L'únic que has de fer és estar atent. No importarà si en alguna part del circuit no sents res. Recorda que l'important és aplicar l'art de la contemplació, amb una ment equànime, neutra, sense raonaments que intervinguin. Aquest és el camí cap a la meditació. Endavant, doncs. Comença observant els narius, les finestres d'entrada i sortida de l'aire que respirem. Entra ara per les fosses nasals. A cada costat hi ha 3 passadissos, un d'inferior, un mitjà i un superior. Intenta sentir-los. Percep ara la paret més alta de la via respiratòria, la zona que s'apropa més al cervell. És aquí on actua l'olfacte. Quina olor sents ara? A partir d'aquí, l'aire baixa per la faringe, refrescant la campaneta i part de la llengua. Més avall, l'aire troba una porta que es tanca quan traguem saliva. Intenta captar-ho. Tot seguit, l'aire travessa les cordes vocals. Aquestes es mouen amb tan sols el pensament. Ho notes? El trajecte segueix per un llarg tub que és la tràquea. Percep les seves carícies. Sota el coll, el tub respiratori es bifurca cap a l'esquerra i cap a la dreta. Són els 2 bronquis.
Dins dels pulmons, els bronquis es ramifiquen. L'aire s'escampa per tot arreu. Pots percebre els pulmons inflar-se i desinflar-se? Finalitzat el primer tram d'aquest trajecte respiratori, a continuació la nostra consciència viatjarà junt amb l'aire que respirem. A l'inspirar, segueix el recorregut de l'aire des dels narius fins als pulmons. A l'expirar, retorna des dels pulmons fins als narius. A l'inspirar, des dels narius fins als pulmons. A l'expirar, des dels pulmons fins als narius. Deixa't bressolar altre cop per la respiració. Permet que la consciència explori els dos mons, cap a dins i cap a fora, cap a fora i cap a dins. I sents que aquests dos mons es van apropant. Sents que aquests dos mons es fan un. A hores d'ara, ja estàs més preparat per connectar amb la veritable respiració. Saps que dins dels pulmons la sang recull part de l'aire respirat i que el cor l'envia cap a tots els racons del teu cos. Cada cèl·lula del teu cos respira. Meravellós acte de la vida.